Benvinguts a Torrent de Festa. Avui tenim un programa especial amb tot el que vindrà durant el mes de juny. I és que tenim el 30 aniversari dels muladins de moros i cristians de Torrent i a més vindrà el nostre benvolgut Paco Ros per a parlar del Corpus Christi. No us menegeu, que comença Torrent de Festa. I si m'entens, si algú m'escolta, si montes dins la mateixa revolta, trobarem un lloc on la vida avança. Si eres com jo, trobarem un lloc on tot encaixa. Bueno, i com estàveu comentant, com vegeu el futur de la festa? A veure, jo penso que la festa, evidentment, té projecció i la unió que n'hi ha entre les noves generacions i els més veterans, el més important és que les noves generacions comencen ja a agafar les riendes de la festa i que entenguin, a veure, que la festa, el que comentàvem abans, que darrere de tot això també hi ha que promocionar molt el que és la cultura i els actes oficials, que cada volta s'enriquisquen més. Des de luego ara el relleu generacional pareix ser que sí que té un gran futur. Mira, de fet, volia dir una cosa que tenia de rato pensant i no ho estava dient. M'heu dit antes que éreu 43, no? Una cosa així, 40 i pico. Pues jo vos dono l'enhorabona perquè per a ser 43 vos veig sempre que sou mogolló en tots els puestos. I n'hi ha voltes que potser n'hi ha comparses, com per exemple pot ser Boadins, que potser som més, o sí, som Santiago i tal, però després no veig tanta diferència en un acte, per exemple, en comparació a vosaltres. Lo feu molt bé, aquest relleu generacional i aquesta implicació de tots en qualsevol acte, incloïdes trabucades i tal, que sou sempre un fum també trabucant inclús, no? Sí, la veritat és que ha hagut una integració molt natural entre la gent més veterana i la gent més jove i realment és que estem molt units uns en els altres, que moltes vegades comencen ells que potser manegen més les redes socials. Estem així, estem allà, anem a anar a tal festa, i anem tots, com siga, a acte de presència. I la veritat és que sí que estem molt units. Estem molt units. Clar que sí. Bueno, ¿y cómo ves tú el futuro de la festa? Pues yo voy muy en consonancia con lo que dice Encarna. La verdad, yo creo que el futuro de la fiesta está en la gente joven, obviamente. Como dice ella, es importante que no pierdan ese sentimiento por lo que estamos haciendo, por lo que estamos haciendo esto, que son los moros y cristianos, que al final esto no es solo fiesta, jiji, jaja. Claro. Y como dice ella, la verdad es que nosotros hemos tenido mucha suerte, porque la consonancia entre la resistencia que le llamamos nosotros y que se llaman ellos, y nosotros ha sido siempre, bueno, yo lo que he vivido ha sido siempre muy grande y nos vamos tirando unos a otros. O sea, ellos nos hablan, oye, no venís a este acto, nosotros les hablamos, oye, les estamos esperando. O sea, la verdad que y nos ve la gente de fuera y nos lo comenta, y dice, oye, qué envidia sana y qué gusto veros, que tenéis esa complicidad y esa consonancia con los mayores. Completament. Ja us dic, de veres, enhorabona per aquests 30 anys. Si vos pareix bé, anem a recordar que sé que teniu per davant el dia... Bueno, podem recordar inclús també, a banda de lo del dia de neu, si teniu alguna data per davant també de quin dia, si vau a muntar alguna festa o alguna història. Lo primer, el día de neu, ¿no? El día 19 de junio, sí, en la Casa de la Cultura, ahí enfrente de la torre, y tendremos pues eso, un poco exposición de toda nuestra historia para recordar y para sentirnos orgullosos de lo que somos y de lo que hemos sido. Y nada, y también tendremos pues un pisco labis ahí, bebida, picoteo para la gente que venga a vernos. Y luego a futuro, pues, o sea, durante este año la verdad que no teníamos nada más preparado porque nos vienen 2 años este año por el aniversario, el año que viene por la alferecia, nos vienen años de mucho trabajo. Entonces, además que ens toca treballar la barra, com a alferecia de l'any que ve. Claro, la barra que està la moguda esta de la nit de la nit de l'orquestra. Una barra, un altre dia de barra i al final vas estar treballant. Sí, montamos per tant, enguany toca treballar. Y
con Toca ello. treballar. Claro, Per a la claro. festa. Sí, sí, sí. Claro, sí, claro, sí, claro, sí, claro que sí. Bueno, pues enhorabona per estos 30 anys, que siguen, t'anava dit 30 més, però 300 més per lo menos, no? Que això siga ja eterno, Ojalà. que feu una faena tremenda. I, bueno, volia donar-vos també l'enhorabona perquè teniu l'estandard més original de tots, que sempre ho dic, sempre que n'hi ha alguna cosa, mira, és que és l'estandard que més m'agrada. I res, que vagi molt bé el dia de nou, que segur que és un èxit, igual que ha sigut un èxit estos 30 anys, i que vagi molt bé. Gràcies, moltes Moltes gràcies. gràcies. Moltes gràcies. Bueno, moltíssimes gràcies i moltíssimes gràcies també a vosaltres. No es menegeu perquè en seguida tornem amb un convidat molt especial. I si m'entens, si algú m'escolta, si montes dins la mateixa revolta, trobarem un lloc on la vida avança. Si eres com jo, trobarem un lloc on tot encaixa. I tornem en este torrent de festa especial d'avui amb un convidat de luxe com és Paco Ros. Què tal? Com estàs? Molt bé, moltes gràcies per convidar-me. No, home, no, sempre és un plaer tindre't ací. I exposar perquè se conega en tota la ciutat els actes festius que anem a fer i religiosos en la festa del Corpus Christi. Això volia preguntar. Bueno, el Corpus, vam estar comentant l'any passat, que és una de les processons més importants a nivell de tradició en la ciutat de València i també a la ciutat de Torrent. Ix moltíssima gent, Moltíssima gent. està representat també pràcticament Sí, totes les... parròquies de Torrent se uneixen en la festa del Corpus. De fet, assisteixen tots els pàrrocos, tots els retors de Torrent i, a més, té la particularitat de que participen tots els combregadors de totes les parròquies de Torrent. Y entonces, abans de la processó se junten en la parròquia de l'Assumpció. Des de fa uns anys ja el retor Don Jesús fa una Eucaristia per ells a les 6:30, que a més este any la canta el coro Gaudete, que és un coro de xiquets. Fenómeno. I quan s'acaba la processó, que tota la iglesia està plena de combregadors, pues entonces es comença la processó. Molt bé. Molt bé. Bueno, de fet hem vist algun combregador que així ja va eixir en el Rosari, després en el Desemparats, els primers combregadors, no? Els primers combregadors. Però ara ja eixen tots. Tots, perquè ja s'han acabat les comunions. Clar que sí, clar que sí. Entonces ja tots, de totes les parròquies, inclusive dels col·legis que han pres la comunió, pues se integren i participen tots en la processó del Corpus. Bueno, m'estaves comentant que els clavaris ahir tingueren una xarra, no? Exacte, sí. De formació, més o menys. Sí. És molt interessant perquè a voltes la gent pensa que ser clavari és sols posar-se la medalla, eixir al final i agarrar el ciri i ja està. Però no, des de fa molt de temps, les distintes cofraries, s'intenta que hi hagi també una catequesis i una formació d'aquestes persones que van estar durant tot l'any, pràcticament, en clavaris del Corpus. Què és ser clavari del Corpus? Pues mira, mos nomenen el dia del Corpus per l'any següent. Val. Vale. Y entonces, a 1 de setembre, una volta passat l'estiu, a 1 de setembre, la obreria del Santíssim mos convoca als clavaris. Vale. Y entonces mos entreguen a Dutuna para que, una guía que se diu Guia de Corpus, Guia de clavaris del Corpus. Y entonces ahí van tots els drets i totes les obligacions que tenim els clavaris. I després tenim un dia al mes, que és normalment l'últim dijous, en recuerdo de que la Eucaristía se va a instituir el dijous sant, pues entonces el dijous, últim dijous de mes, tenim una Eucaristía i després tenim exposició del Santíssim i oració de vespres. Vale. I té la particularitat de que aquesta Eucaristia sempre se celebra en una rèplica del Sant Calce de València que té la nostra parròquia. Ah, mira. I entonces, a lo llarg de l'any, tenim unes fetges ja assenyalades des de l'inici i se trobem els clavaris en l'obreria i en el retor i fem aquesta Eucaristia i
estes vespres que recem en l'exposició del Santíssim. Després ja, quan arriba aquestes fetges, l'últim dijous de Corpus el tenim precisament després demà, que és el dia 28, que és l'últim dijous de Corpus. Que se fa el mateix que tot s'ha l'any, fet exacte. I ja la setmana de Corpus, pues entonces ja tenim el dilluns, la obreria monta la carrossa de Corpus perquè estiga ja en la iglesia tota la setmana. El dimarts tenim preparació de la missa i celebració penitencial pels clavaris i les famílies que vinguen, i ja dimecres, dijous i divendres tenim el trisagio de Corpus. En què consisteix aquest trisagio de Aquest Corpus? trisagio és la missa i després de la missa el trisagio, que consisteix en una oració cantada per un cor que tenim de l'adoració nocturna que participa també en la festa, i se canten una sèrie de l'estació 9 vegades el santo a Déu Pare, a Déu Fill i a Déu Esperit Sant. I després les alabances cantades també per el cor de l'adoració nocturna. I normalment es comença la missa a les 7:30, pues el trisagio 8:15 hasta les 9. A l'acabar la missa. A l'acabar la missa. En seguida de la missa es comença el trisagio. I hasta quina hora més o menys pues sobre les 9 de la nit ve a acabar el trisagio. Bueno, que sabria. I està participat per l'obreria, per els clavaris i per molta gent que assisteix perquè li agrada. Això és, perdona, dijous, divendres i dissabte. No, dimecres, dijous i divendres. Perquè el dissabte ja se fan les misses del Corpus, ja per no coincidir en el dissabte. Claro. El dissabte el que tenim és un concert que se fa en la plaça de la iglesia, que van tornar-se les dues bandes. Este any correspon a la Unió Musical, que és la mateixa banda que ens va acompanyar en la professó del diumenge. És el concert per la nit. I després ja el dia de Corpus, per el matí, pues entonces lo que tenim és que des de Casa del Clavari Major, que en este any tinc l'honor de ser-lo, pues acudint tots els clavaris. Enhorabona, Moltes gràcies. I entonces ve una xaranga o tabalit i dolçaina i anem en passacarrer, exacte, desde, en este cas, ma casa, hasta la iglesia, 11:15, 11:30, i la missa major és a les 12. Se fa la missa major i després se fan uns balls que tradicionalment sempre s'acompanyen a la professó de Corpus, que són els cavallets, la moma, els momos, en fi, la mangrana, en fi, una sèrie de balls tradicionals molt antics que són exclusivament de la festa de Corpus. I ja per la vesprà... Que això eixien per anunciar precisament que venia la professó... Que venia la professó de Corpus. Tot està entrelaçat i molt ben... És com si diguérem una ampliació de la litúrgia de Corpus. Perquè, per exemple, el ball de la moma i els momos, la moma representa la virtut, i els momos són els pecats capitals que lluiten contra la moma, i al final la moma venç a tots els pecats capitals. I és com si diguérem un ball catequètic que ens ve a il·lustrar el que és la festa de Corpus, la institució de l'Eucaristia, com a culmen de l'Evangeli. Bueno, pues si te pareix bé, anem a repassar per almenys les dates que tenim més pronte. Sí, exacte. El primer és aquest trisaggi, no? Que tenim dimecres, dijous i divendres. Que serà dia 3, dia 4 i dia 5 de juny. A partir de les 7:30 l'Eucaristia, l'Eucaristia que cada dia hi haurà un predicador, en la parròquia de l'Assumpció. En la parròquia de l'Assumpció, sí. Que la gent que estigui pensem, vine avui a participar, com se fa? Que vulguin assistir, la parròquia de l'Assumpció, dimecres, dijous i divendres, que seran 3, 4 i 5 de juny, de 7:30 de la vesprada, i a continuació el trisagio. Perfecte. I després ja el dissabte està aquest concert de la Unió Musical. A quina hora és? El concert és a les 10... Crec que és a les 10 de la nit. Sí, tinc que revisar-lo, però
Però és a les 10 de la nit. Sí, me sona a mi també que és. A les 10 de la nit, sí. Sí. A veure, sí, un momentet, però és a les 10. Sí, tranquil. Va, a veure si anem a No. enviar la gent a una altra hora. Sí, exacte. És a les 10, no? 6 de juny a les 10 de la nit Perfecte. en la plaça de la iglesia. Molt bé. Ahí no eren caires, imagina, Sí, i tal, sí, tot el que l'Ajuntament vulgui. monta un entenimat molt gran, il·luminació, un teló de fondo Pa lluir un poquito. Sí, tota la banda sencera, tota la banda sinfònica Ja, que és a lo de bèstia. la Unió, per tant, té que ser molt gran Clar. perquè capiguen tots els músics. I entonces es clava i estem allí. Sí, bueno, ahí tenim, mira, per exemple, imatges de lo que va ser el Corpus de l'any passat. Exacte, este és el ball que se diu de la mangrana, perquè ahí dalt hi ha una mangrana i són unes cintes que van enrotllant-se sobre la vara que porta el ballaor. Sí. I ahí estan ballant-ho davant de l'alfombra floral que es fa per la professó de Corpus, enfront de la Casa de la Cultura, que és un tapís... I aquest tapís qui s'encarrega de fer-lo? Aquest tapís s'encarrega, normalment és un florista que és Adrián, que ja ve de tradició, de sos pares i tal, i és un tapís que encarregat per l'Ajuntament, exclusiu per a la festa de Corpus, i sempre té un adorno relacionat amb el Corpus. Normalment són les espigues de blat i el raïm, que són, diguem, sobre els quals se fa el pa i el vi, que és l'aliment eucarístic de la missa. I entonces és un tapís molt bonico i que jo recomano a tota la gent que... A més, cada any el va canviant, no? Sí, el va canviant. O sigui, cada any és únic, podem dir. És únic i expressament per a aquest moment, perquè sigui aixafat per primera vegada per el Santíssim Sacrament, en la custòdia que va en la professó. Exacte. Bueno, doncs expectants tots per a veure el tapís d'enguany. Enhorabona per tot el que munteu i prepareu durant tot l'any, que és moltíssima feina, que pareix sempre que és eixe dia. Sí, és el dia, però no. És un treball continu i constant de tot l'any, de participar en tots els actes d'oració i en la tradició eucarística de Torrent, i després ja l'última setmana, que és la setmana major, diguem, la setmana culmen. Clar que sí. Bueno, pues Paco, moltíssimes gràcies per vindre. Gràcies a vosaltres per donar-me l'oportunitat. No, que va, mira, per a mi, com sempre, un plaer. Tindre la gent de casa. A tota la ciutat. Moltíssimes gràcies. Bueno, pues que vagi molt bé, que segur que serà tot un èxit, com cada any, no sols el dia del Corpus, que sempre està a rebentar, sinó el concert i el trisatge. Bueno, pues moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Que va. I moltíssimes gràcies també a tots vosaltres per seguir-nos en este torrent de festa. Ja sabeu, estarem en directe en eixa processó del Corpus per a oferir-vos sempre la festa i la tradició de Torrent. Moltíssimes gràcies i ens vegem.